Les condicions climàtiques anòmales en època de floració i la mosca de l'olivera han estat els principals factors dels mals resultats de la campanya de l'oli d'enguany a les Terres de l'Ebre. A la poca collita s'hi ha sumat els efectes d'una mosca que ha fet estralls als conreus. El Departament d'Agricultura, en coordinació amb l'Agrupació de Defensa Vegetal, vol incrementar els tractaments per controlar la plaga. Això serà possible perquè a la llei d'acompanyament de pressupostos s'ha creat una taxa finalista destinada a l'ADB. Això, sumat als prop de 100.000 euros del departament, farà possible poder fer 3 tractaments de control de la mosca de l'olivera. De fet, va haver una petició per part de les cooperatives, vam estar al departament, concretament el conseller, i a la llei d'acompanyament de pressupostos s'ha posat una taxa finalista que anirà a l'ADB i que comportarà que, juntament a la taxa, més els diners que ha dedicat el departament aquest any passat, per exemple, que van ser 100.000 euros, podrem fer 3 tractaments, que això és el que ens permetrà controlar millor la plaga de la mosca.